quan estàvem juntes o agafades de la mà o alguna cosa així, més d'una vegada vaig haver de confrontar-me amb gent del meu poble. A tu t'agraden les noies, però si no ho aparentes, no? No és normal que estiguis pel carrer i jo tinc amigues que els hi han tirat pedres. Em van negar el pas i em van fotre 3 patades dient-me «Marica, desviada». Estar dintre l'armari jo crec que és una de les pitjors sensacions que pots sentir. Jo sempre dic que surtis, siguis valent i ho treguis tot fora perquè et canvia molt. Sense internet no hauria descobert qui sóc. Conèixer a molts bisexuals m'ajuda a saber que no estic sol, no? El fet que hagin nascut a internet fa que hagin sortit a identitats i sexualitats que l'etiqueta en si no compleix una necessitat de diferenciar. Aquella diferència mínima potser pot significar una cosa increïblement important per a una persona. S'hauria de treure aquesta por a sortir al carrer, a reivindicar, a expressar-nos, a ser com volguéssim.